Un dels factors clau per aconseguir que un negoci triomfi és una bona ubicació. I aquí a les Illes, trobar una nau industrial als polígons és de cada vegada més difícil. Hi ha una llista d'espera de fins a mig any, una forta demanda que ha rellençat la construcció de naus a diversos municipis de Mallorca. El polígon industrial de Son Castelló és el més gran de les Illes i també el més desitjat. A hores d'ara és molt difícil trobar-hi una nau industrial i fins i tot una oficina. Lo que es suelo, suelo prácticamente no hay. Lo que sí que hay es movimiento inmobiliario. ¿Por qué? Porque la situación estratégica de Son Castelló y de Can Valero no lo tienen otros polígonos de Palma, sobre todo Gran Vía Sima. Gran Vía Sima prácticamente no hay nada disponible, porque cuando se pone algo disponible, pues enseguida se puede contratar. Des de fa 3 anys, la recuperació de l'economia ha rellençat l'activitat als polígons industrials. Immobiliàries i intermediaris constaten que a hores d'ara costa trobar espai. Hay una demanda muy grande de naves a día de hoy. Incluso no podemos dar cobertura a todos los clientes que nos solicitan naves, sobre todo empresas un poco más grandes que vienen de fuera, que se quieren implantar aquí en la isla. Entonces tenemos bastantes problemas para ubicarlos. Els preus del lloguer freguen els 1.000 euros al metre quadrat i les llistes d'espera arriben als 6 mesos. El que més se cerca són naus d'entre 200 i 400 metres quadrats i també les de més de 1.000 metres quadrats. Eso es precio mercado, ¿eh? Luego esos 1.000 euros metro cuadrado se negocian a la baja, pues siempre es a la baja, ¿eh? Alrededor, lo que se está firmando en notaría son 800, 750, 800 euros metro cuadrado. Una reactivació que es repeteix en molts de polígons de les Illes, on la reforma o construcció de naus industrials de vell nou és molt habitual. Les naus sobretot es lloguen, però també es venen quan sorgeix una oportunitat. I llavors, els preus davallen als 750 euros al metre quadrat.